El 1963, els anarquistes Francisco Granados i Joaquín Delgado van ser executats a Garrotville. Tots dos van ser morts acusats d'atemptar contra la Direcció General de Seguretat i la seu del Sindicat Nacional. Les explosions van provocar una vintena de ferits. Però ells no eren els autors dels atemptats. Ho prova que l'any 1996, Antonio Martín i Sergio Hernández van acceptar davant les càmeres que eren ells, i no Granados i Delgado, els autors materials de l'atemptat. Porque los que hicieron ese hecho fuimos nosotros, y entonces el drama fue de que nosotros habíamos sido para hacer ruido. Y estando allí, acusan a dos personas, dos compañeros que no conocíamos por nada, que los habían acusado de ese acto. Y yo estando en Madrid, cuando me di cuenta de que no solo le acusaban de eso, de que verdaderamente tenía la voluntad de matarlos, para mí fue un... algo que no puedo contar. Que no puedo contar. Francamente. Porque fue un crimen. Bueno, yo... Davant aquesta prova flagrant de la innocència de Granados i Delgado, els familiars van demanar la revisió de la sentència. Doncs ni així. Ahir, el Tribunal Suprem espanyol va denegar, per segona vegada, l'autorització per a la revisió d'aquest cas. I això, que el mateix sumari franquista del cas acceptava que no hi havia proves inculpatòries contra els dos acusats. I en aquell sumari queda claríssim que no hi ha ni proves, ni indicis, ni cap mena de testimoni que els veiés cometre aquest atemptat. Per tant, o sigui, no hi havia proves, hi ha dos senyors, és a dir, hi ha indicis evidents i hechos nuevos per demostrar la seva innocència. O sigui, no sé en què es basa aquest tribunal ara per impedir l'intent de revisió. Justament avui divendres comença a tramitar-se la Llei de la Memòria Històrica. Un punt clau serà saber si la futura llei permetrà que s'anulin casos com el de Granados i Delgado, però n'hi ha d'altres, com el de Joan Peiró o el de Salvador Puig Antich. Si la democràcia, no 30 anys després de la mort de Franco, és incapaç de dir, senyors, aquella justícia no era justícia i tota la gent que van passar per aquell drama, perquè és un drama, no tenen dret a reclamar el seu honor o les seves reclamacions a l'Estat. Si la democràcia no pot fer això, aquesta llei més val que la llenci.